Hola, què tal? A 25 d'abril que estem avui. Informació de servei. Sol, sol, sol i més sol. Aquest divendres serà el dia més càlid de la setmana. Abans, si torna el mal temps, per dissabte almenys això diuen. Informació de servei. La ruta de l'etapa laurediana arriba enguany fins als 18 restauradors, tot potenciant l'etapa dolça. Serà novament en format de 4 dies, del 7 al 10 de maig, i tornarà a ser íntegrament pel poble de Sant Julià, recuperant la ruta a peu. Sí, només faltaria agafar el cotxe. Més coses. El Comú d'Ordino garanteix la disponibilitat d'aigua per afrontar l'expansió urbanística prevista. La corporació confirma que les reserves són suficients i preveu una inversió de més de 580.000 euros per millorar la xarxa d'aigua potable el 2025. I així fer més casetes i quedar tot més xulo, com som, la veritat. I acabem amb la polèmica que es va viure al Consell de Comú d'Encamp, amb David Astrier com a protagonista. En cap moment poso en dubte, la professionalitat de qui va ser cònsol major d'Andorra la Vella, però no em direu que no fa pudor això. Que si el complement de 536 euros, que si ha guanyat l'edicte, sincerament, ha pujat com l'escuma al càrrec de director d'infraestructures del Comú. Si no es digués Astrier, hagués pujat tan ràpid? Va, ho deixem aquí. Ens tornem a posar dilluns. Més i millor. Si voleu, clar. Adeu.